Bon dia! A continuació, explicaré què passa quan ens trobem alguns casos especials al resoldre equacions, que serien el de que no trobem solució o que n'hi ha infinites solucions. Comencem en aquest exemple. Em trobo en la següent equació i per a resoldre-la, com sempre, la primera cosa que faig és operar. Per tant, això me quedaria 3x més 3 per 2 és 6, menys x és igual a 2x més 8. Vaig a simplificar un poquet. 3x menys x serà 2x més 6 és igual a 2x més 8. Molt bé, i així ja trobem la primera incongruència perquè pegar-li una ullada ja es pot veure que això no pot ser mai veritat. Però vaig a continuar. Imagineu-vos que no ens hem adonat d'aquest fet. Vaig a agrupar tots els termes que depenen en x en un membre de la igualtat. Per tant, este 2x el passaré restant. 2x menys 2x és igual a el 6 que està així sumant passarà restant a l'altre membre de la igualtat. I me quedarà que 2x menys 2x, això sempre serà 0, però vaig a ficar 0 per x, 8 menys 6 serà més 2. Així podria haver escrit directament un 0, per què? 0 per x, he operat els coeficients, 2 menys 2 és 0, però 0 per x, 0. Per qualsevol nombre sempre és 0. Me dona igual, agarreu qualsevol nombre, 0, el 1, el menys 2, el que sigui. Per tant, el que ha plegat és que 0 és igual a més 2. No pot ser, no pot ser. Per tant, què ha plegat a que este seria el resultat típic d'una equació que no té solució. Mireu, quan estàvem en este punt, aplicant l'analogia de la balança, jo tenia que en una banda tinc 2x, i en l'altre membre de la igualtat o en l'altre plat de la balança tinc 2x. I a banda d'això tinc 6 quilos per així i així tinc 8 quilos. I això m'està dient que pesa el mateix. No pot ser. Es veu clarament. Esta balança no pot estar mai en equilibri. És a dir, esta equació era equivalent a l'anterior i esta era equivalent a l'anterior. És a dir, que si aplique esta analogia vol dir que això no és veritat mai. Este equilibri no el puc trobar. Esta igualtat no pot ser certa. És a dir, en altres paraules, no puc trobar ningú valor de x que faça certa esta igualtat, ni esta, ni esta, ni esta, que són equivalents. Per tant, si no puc trobar cap valor de x que faça certa esta igualtat, vol dir que no puc trobar solució. És a dir, que l'equació no té solució. I fem servir este símbol, que en matemàtiques vol dir no existeix, és una E del revés, tatxada, i vol dir no existeix solució. Podeu escriure solució, però és molt habitual dir no sol. Moltes voltes trobem no sol o no existeix solució o sol, que com havia escrit jo. Molt bé, i ara tenim este altre cas, que és molt paregut. Vaig a operar, no m'ha donat, jo es comence, vaig a desfer este parèntesis, 3x més 6 menys x és igual a 2x més 6. Si opere així, me queda 2x, 3x menys x és 2x més 6, és igual a 2x més 6. Ara sí, un ja se pot adonar que 2x més 6 és igual a 2x més 6, això sempre serà veritat, però bueno, com sempre jo me faig el tonto i agarro el 2x i el passe restant, i me quedarà 2x menys 2x i el 6 que està sumant el passe restant. 6 menys 6. 2 menys 2 de nou és 0 voltes per x, o podria haver escrit 0, i 6 menys 6 és 0. És a dir, així ara me passa el següent. Qualsevol nombre multiplicat per 0 serà 0, per tant 0 és igual a 0.
I això recordem que és tot un procés d'equivalència. Quan trobo una bàscula i vaig llevant, vaig canviant, però és equivalent. I aplegue a aquesta igualtat, que no depèn de x. La x estava així, però és que no depèn de x. Què vol dir això? Que vosaltres, o si voleu, tornem a l'equació d'abans. Qualsevol valor de x que busqueu sempre farà certa aquesta igualtat. Perquè qualsevol valor multiplicat per 0 me dona 0. Si me'n vaig més enrere, 2 per qualsevol valor més 6 és igual que aquest mateix valor per 2 més 6. Sempre. És a dir, si agarra este platet que he fet abans, ja podeu buscar qualsevol pes de x, que quan jo fique en un plat 2x més 6 i en l'altre plat 2x més 6, per a qualsevol valor de x que busqueu, menys 1, 0, el que vulgueu, sempre serà cert. Això sempre estarà en equilibri. Què vol dir això? Vol dir que això no és una equació, és una identitat, que s'anomena en àlgebra identitat, és a dir, és vàlid per a qualsevol valor de x. Per tant, el que se diu és que té infinites solucions. Qualsevol valor de x fa certa esta igualtat. A diferència d'esta altra que no puc trobar ningú valor de x que faça certa esta igualtat. Per tant, no té solució. Molt bé, espero que hagi quedat clar. No és molt complicat, és un poquet estrany, però ens trobarem en casos com aquests. Fins a la pròxima.